Bon dia, en primer lloc a totes, a les companyes de l'Espanya Pianista de Tarragona, a les periodistes, sobretot dones periodistes que heu vingut avui. Molt breument, jo començaria dient que estem a les portes, han començat carnavals a molts municipis i ciutats del país, i el carnaval és quan al poble ens posem màscares, ens disfressem per fer sàtira, per fer sarcasme, per utilitzar també l'humor i la diversió per ridiculitzar el poder. El poder no, el poder utilitzar les màscares per altres coses, el poder utilitzar les màscares per aguantar, per sostenir la hipocresia, el cinisme, la doble moral, la mentida, la mirada que no saben aguantar perquè no tenen dignitat en ella, la intenten suplir amb aquelles màscares que nosaltres hem vingut a demanar que se les treguin d'una vegada. El David ho deia, la corrupció no és un cas aïllat. Nosaltres sempre hem denunciat que la corrupció és sistèmica, que la corrupció s'aguanta perquè el sistema la vol i la necessita útil, i potser es pensen, els corruptors i els corruptes, que potser es pensen que ens hem vingut a creure que la corrupció és un cas aïllat, potser es pensen també que la lluita contra la corrupció seran casos aïllats, i potser es pensen que els que hem vingut aquí a impugnar, com deia la Laia, el règim i les institucions, quedarem aïllades, quedarem isolades i ens sentirem soles en aquesta denúncia. I s'equivoquen. S'equivoquen entenent que la corrupció és un cas aïllat i s'equivoquen si es pensen que nosaltres estarem soles en aquesta denúncia. Les que hem vingut a acompanyar a persones com la Maria o a persones com la Laia i tantes d'altres som manada i cada vegada som més. I tenim absolutament clar que així com els corruptes o els corruptors pensen en ells mateixos i volen enriquir-se a ells mateixos o les seves estructures de partit, nosaltres hem vingut a defensar el que és de totes, el que és comú, i per tant no tenim absolutament res a perdre en aquesta lluita contra la corrupció. A més, en aquesta lluita contra la corrupció sabem, i jo crec que les dones ho sabem i ho vivim en primera persona, que si som les dones les que denunciem, plantem cara al poder i impugnem els corruptes vestits amb corbata, l'impacte per ells és doble. Suporten poc que sigui l'estat independentista qui els destapi les misèries, però ho suporten encara menys si qui ho fa són dones. Per això l'insult, la desqualificació i el desprestigi pren un impacte masclista evident. S'equivoquen també si es pensen que insultant-nos, amenaçant-nos o menystenint-nos, nosaltres recularem. S'equivoquen moltíssim si s'imaginen que ens disciplinaran i ens faran tornar a casa. Jo crec que no han entès absolutament res i tampoc han entès qui som nosaltres, qui som les dones. Les dones hem perdut moltes batalles, segur. Però és veritat que sense moltes dones que ens han precedit estaríem encara molt pitjor. I jo no sé, perquè ells jo crec que no tenen massa cultura política de memòria històrica acumulada, però nosaltres sí, i nosaltres ens sentim absolutament hereves d'aquelles militants dels partits comunistes que utilitzaven els seus cossos per fer de correus en la clandestinitat, que s'amagaven aquelles cartes per entrar a les presons a dintre dels seus cossos. Aquelles dones que van ser destrossades per dins per fer exactament això. Algunes d'elles se les van castigar amb que no poguessin ser mai mares, justament. El seu cos era correu de la clandestinitat i el seu cos era destrossat. Aquelles llevadores insubmises que justament en la defensa de la sobirania dels nostres cossos acompanyaven a tantes dones a fer aquelles interrupcions d'embaràs que no eren tolerades pel sistema, però que la solidaritat entre les dones les feia possibles. Som nosaltres les hereves d'aquestes dones que han reclamat la sobirania sobre els nostres cossos, que fan que militants de l'esquerra independentista denunciïn l'imperi de l'estètica que pretenen que ens domini i que fan accions davant determinats comerços, com pot ser el Bershka, denunciant que les talles que ens imposen són absolutament incompatibles amb una vida lliure i amb una vida sana. Contràriament al que seria normal, que seria que el plenari de l'Ajuntament de Tarragona se sentís orgullosa que tingués militants en aquesta ciutat, que tingués regidores en aquest plenari, que treballessin, que lluitessin i que posessin el cos en defensa de la sobirania dels nostres cossos. Contràriament a això, contràriament a que els fills predilectes de les ciutats i les persones honorades a les ciutats siguin les persones que treballen pel bé comú, doncs és el contrari. Persones com en Ballesteros, però l'equip de govern en general, amb el
Partit Popular també, pel capdavant, opten per insultar-nos, per portar-nos als jutjats, per invertir diners públics en fer que hi hagi condemnes de presó, en definitiva, doncs per articular i apuntalar aquesta vendetta que tant desitgen. Jo el que li diria al senyor Ballesteros com a alcalde de la ciutat, però que ho faria extensiu doncs a totes les persones que estan governant amb ell, és que s'atreveixi a mirar-nos a totes a la cara. Que això no porta el nom de Laia Estrada, que la Laia Estrada és una més en aquesta manada de persones, de dones insubmises, que hem vingut a aguantar-los la mirada tot el temps que faci falta. Li diria al senyor Ballesteros que pensi que potser ell algun dia sí que se sentirà sol. No seria l'únic cas en què quan avança la judicialització els partits els abandonen. Tenim casos recents de persones que han mort absolutament apartades dels seus partits i vilipendiades dels seus partits. Potser Ballesteros algun dia es trobarà sol. La Laia sap que mai es trobarà sola. I li diria al senyor Ballesteros que ens aguanti, si pot, la mirada 10 segons, tan sols, i ens digui si realment pensa que ell està fent una Tarragona millor o si en el fons sap que qui està treballant per tenir una Tarragona millor és la gent de la CUP de Tarragona. Jo crec que aquesta ciutat no es mereix que una persona com en Ballesteros la governi. Jo crec que aquesta ciutat mereix obrir els ulls, treure les màscares aquí a la porta per enriquir-se i per pensar en el bé individual i dels seus partits i no en el bé comú, treure les màscares i posar-nos només les màscares de carnaval. Aprofito per desitjar-vos a tot el món carnaval.